La Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi va retre ahir homenatge al compositor Joan Guinjoan amb l'estrena a Barcelona de la seva última composició. El recital va anar a càrrec del també compositor i pianista José Menor. Són les primeres notes de Recordant Chopin, l'última composició per a piano de Joan Guinjoan, que ahir a la nit es va estrenar a Barcelona. És que jo, quan vaig fer la carrera pianística, el Chopin era un dels autors que m'agradava més. I llavors jo vaig pensar amb els nocturns i al final vaig voler fer un final meu, però pensant amb el Chopin, perquè el trobo verdaderament un minut 50 que és meravellós. Tot un esdeveniment que formava part de l'homenatge que l'Acadèmia de Belles Arts Sant Jordi va retre al veterà compositor. José Menor, bon coneixedor de l'obra de Guinjoan, de qui ha gravat tota la integral de piano, es va desplaçar especialment des de Londres, on resideix, per sumar-se a l'homenatge amb la interpretació de tres obres, la ja esmentada Recordant Chopin, el Hondo de 1979 i el Verbum Genoma i Música. I acabem amb la promesa que els fèiem fa una estona abans de la pausa, en nous detalls del concurs musical que TV3 estrena aquest dissabte. Happy day.